l'origen dels llibrets no es pot separar de l'origen de les falles. Els llibrets o la literatura fallera té una funció eminentment pràctica, perquè estem parlant d'unes falles primitives, rudimentàries, molt bàsiques, que tenen pocs ninots, que són molt senzilles, i que per contar una història necessiten que hi hagi un suport escrit, que hi hagi uns versos que s'enganxen a les parets dels voltants, que s'enganxen a la base de les primeres falles, però que després comencen a imprimir-se, comencen en fulls impresos, en quaderns, per a tindre una distribució major, i ahir és on ja naix el llibre com a un producte editorial, ja consolidat, amb les seues característiques. Però també té una funció, a banda d'aquesta funció pràctica, una funció comunicativa, perquè el que es tracta és de contar històries, i el que fan els fallers de l'època és utilitzar els mateixos mecanismes que s'utilitzaven en qualsevol altra manifestació de la literatura popular. Auques, gotjos, sainets, romanços d'essai, col·loquis. Aquest format, aquest mecanisme de distribució és el que els fallers utilitzen, perquè les falles són una manifestació més de tota aquesta literatura satírica, de tota aquesta cultura popular de la València de finals del segle XVIII i principis del XIX. Per tant, estem parlant de llibrets molt senzills, de llibrets que tenen la seva base en l'explicació i relació de la falla, que conten en vers i en part en prosa també l'argument, la història, els personatges, que són el que representen els fallers en aquesta falla que planten en aquell moment durant només un dia, durant només el 18 de març.